L'Ajuntament de Pollença ha hagut de precintar amb reixes l'antiga església de Cala Sant Vicenç perquè els veïnats han denunciat que s'havia ocupat de manera il·legal. Després d'investigar, han descobert que fa uns mesos un home l'utilitzava com a habitatge i que havia canviat el pany per poder accedir-hi. Finalment, l'ocupa ha sortit de l'edifici de manera voluntària sense més incidents. L'església fa prop de 10 anys que no s'utilitza com a espai religiós perquè té problemes estructurals, de luminosi i de despreniments que comporta un perill per a la seguretat. Fa 2 anys l'Ajuntament arribà a un acord amb els propietaris legals dels terrenys per fer un canvi de titularitat i que aquests passassin a ser municipals. Va ser a partir d'aquí quan s'adonaren que l'edificació de l'església no figura a cap registre i, per tant, el procés per fer el canvi de titularitat serà un procés llarg i complet. Per poder formalitzar l'acord, però, necessiten documentació acreditativa, que de moment no disposen. Es trobaran que en el registre de propietat hi havia 2 propietaris més. No? I clar, no tenim un tracte successori de lo que ha passat amb aquesta gent, que segurament ja deu ser morta tota, i us hereus a on són, no els tenien localitzats. Per tant, aquí és on ens ha vengut aquesta dificultat per tal de poder posar-ho en nom nostre mitjançant una donació. El bisbat va fer ús de les instal·lacions durant més de 40 anys, però mai va immatricular el bé, una maniobra que ara hauria facilitat el traspàs de la propietat. Però de moment l'església es troba dins un buit legal. No pertany ni a l'església, ni a l'Ajuntament, ni al promotor, sinó a uns hereus que fa anys que ja han mort. Per poder formalitzar l'acord, però, necessiten documentació acreditativa, que de moment no disposen. El bisbat va fer ús de les instal·lacions durant més de 40 anys, però mai va immatricular el bé, una maniobra que ara hauria facilitat el traspàs. El bisbat va fer ús de les instal·lacions durant més de 40 anys, però mai va immatricular el bé, una maniobra que ara hauria facilitat el traspàs de la propietat. Però de moment l'església es troba dins un buit legal. No pertany ni a l'església, ni a l'Ajuntament, ni al promotor, sinó a uns hereus que fa anys que ja han mort.